A part de la il·lusió que tant pels jugadors com per les jugadores, no? És un tema de consolidació d'un projecte, és la sub-18, n'hi ha uns que ja passaran, que ja no poden continuar el proper any, doncs això és recollir el fruit que venen fent des de les escoles dels clubs catalans, que passen per la sub-16, que passen per la sub-18 i al final és una culminació d'una etapa que em fa molta il·lusió perquè acabar-la guanyant demostres el nivell que tenen tant a nivell individual com col·lectiu. I això de retruc parla molt bé de la feina que ha fet primer els dos staffs que tenim aquí, tant de la selecció masculina com de la selecció femenina, i consegüentment també de la feina de tots els clubs catalans que han aportat els jugadors i les jugadores i que avui tothom hem de congratular-nos i d'estar molt feliços perquè aquests nois i noies han demostrat el nivell que tenen, on està el hoquei català i que hem de ser capdavanters no ja no en el futur sinó en el present del hoquei català. Al final és la recompensa de tot l'esforç i tot el treball que s'ha fet aquests mesos. Han sigut partits que potser no ens ha acompanyat el resultat i ens ha costat fer gols, però crec que han sigut molt controlats i que a les jugadores no se'ls pot demanar res més del que han fet i crec que al final tenim el que ens mereixíem. Aquest trofeu representa una motivació doble, una satisfacció doble,
perquè si tirem enrere, aquesta generació es va quedar per culpa del Covid sense aquell autonòmic desitjat sub-16 i se'l van poder perdre, pobres nanos. A una setmana ens vam quedar sense poder-lo jugar i la veritat és que veníem amb moltes ganes i el que representa la bona feina feta per als clubs, per als jugadors, per tot l'estaf i per tot Catalunya, tenir un potencial d'equip com tenim cada any, això és extraordinari.